En aquest projecte de la pacificació en la zona escolar s'agafa la transhumància com a fil conductor. La transhumància és un aspecte històric en la nostra comarca. Els nens de primària volien tenir més espai a fora i volien evitar que passessin tants cotxes. Que el projecte Pati va començar pensant que podríem millorar el pati. Aquí fora hi ha l'estructura, a l'hort. Hi han ficat unes pedres perquè no creixin males herbes, també hi han fet la bassa, el mirador d'ocells, també el gota a gota, han fet un tipi, la biocaseta i el micado. Cada cicle, des d'educació infantil fins al cicle superior, han treballat la transhumància de diferents maneres. Nosaltres hem après que fa molts i molts anys la gent portava les coses a peu, ja sigui ramats animals o productes que volien vendre o intercanviar. Així van sorgir els primers camins de bodes. Després la gent els va anar seguint i així van sortir alguns nuclis de població. Aquests camins tenen uns noms, com per exemple els camins reials, que eren per on passaven els reis. Eren amples i llargs, i llavors hi havia uns altres camins que es deien camins rals, que eren molt diferents als camins reials. Eren petits i estrets. I els camins reials han acabat esdevenint camins que ara mateix són molt importants per la transhumància. Aquests camins serveixen perquè els animals puguin anar a la platja o a la muntanya, per fugir del fred, la calor i tenir menjar. A la primavera pujaven cap a la muntanya i a la tardor baixaven cap a la platja. I una de les vies principals, que és la més important, és el camí de Marina. I és present a la pintura aquí a l'entrada de l'escola i també a la paret musical, on hi apareixen esquelles i objectes culinaris. Teníem clar que com a l'escola necessitàvem un espai tranquil que poguéssim entrar i sortir bé de l'escola, nosaltres l'any passat amb els delegats i delegades de Medi vam pensar en poder fer aquesta zona i també en dibuixar-la. Se'ns va acudir fer formes geomètriques de diferents colors. Li vam demanar ajuda a la Cèlia Ferrer perquè havia estudiat als dos centres i com que ja era dissenyadora ens va ajudar. Les idees per millorar el projecte Pati van sorgir de la comissió de delegats de Medi. Els delegats de Medi es trien per classes i per votacions. I els delegats de Medi els agrada molt els animals i les plantes i tot, i els agrada estalviar paper per intentar-ho, i també els agrada estalviar aigua i els agrada moltíssim parlar amb la gent. I vam fer dibuixos de la transhumància i també hi vam ficar unes barreres petites perquè els autobusos havien d'aparcar molt lluny. I hi ha un cartell dibuixat des de la rotonda fins a baix l'institut que uneix les tres escoles, l'escola de primària, l'escola de música i l'institut, que és un projecte comunitari. Davant de primària hi ha dibuixos sobre animals i jocs. Vam jugar a traçar raia, moltes més coses. I a baix a l'escola de música hi ha les notes musicals del contrapàs, que és una dansa que es fa a Prats, a la festa de Sant Joan i els Elois. L'AFA ens va donar una idea i ens va dir: ja que l'any que ve treballareu la transhumància, per què no dibuixeu dibuixos de la transhumància? I com que la transhumància és tan important pel Lluçanès, a l'escola li va semblar una molt bona idea. Vam dibuixar ovelles, llana, cabres, pastors, vaques, esquelles, gossos, llana i la xarranca. Per preparar l'espai de davant, li vam preguntar a l'Ajuntament si es podia pintar el terra de color gris. Un dia vam sortir a pintar i no feia molt bon temps, hi havia molta humitat i la pintura es va escórrer i ara ho estem tornant a pintar. Amb colors que recorden a la transhumància de tot el Lluçanès. A més, també s'hi han implicat les famílies de les diferents escoles. Tots els objectes han sigut de col·laboració de les diferents famílies. Hem de donar importància a reutilitzar els objectes, ja que poden tenir una segona vida. Degut a la implicació de diversos agents, la paret musical estarà ubicada a un lloc de fàcil accés per la comunitat. D'aquesta forma, tant l'escola com l'institut hi tindran accés. A més, ja que l'EMAL està obert per les tardes, també tindran accés totes les persones que passin o que vagin a l'escola de música.
La creació d'aquesta paret musical ens obre les portes a incloure-ho com a material de treball en el nostre dia a dia, on la utilitzarem com a material per interpretar música. La paret musical no deixa de ser un instrument gegant, amb una diversitat de sons i possibilitats. Durant el segon trimestre, en música, ens van demanar de composar una cançó de la transhumància. Una cançó en base del contrapàs perquè els traginers eren els que transportaven la llana amunt i avall. El profe de música ens va fer escriure una estrofa perquè la adjuntéssim a la cançó. Aquesta cançó l'hem gravat tots junts a la sala polivalent d'aquí al col·le. En aquest projecte s'han implicat molts agents, com l'Escola Lluçanès i l'EMAL, el Centre de Recursos i Estudis de la Transhumància, els ajuntaments i l'Institut Castell del Quer.